Bona vesprada, bona nit. M'agradaria fer 3 preguntes. La primera té relació amb la situació del carrer Sèquia de Favara, en la intersecció en l'Alqueria de Sòria. El passat dia 8 d'abril el nostre grup registrava una petició per a que se solucionara el problema que hi ha allí, que ja no afecta només a les persones que transiten d'una manera perillosa perquè per aquest costat no n'hi ha vorera, sinó també als conductors. N'hi ha 2 socavons molt grans, que cada vegada són més grans, i jo crec que des del passat 8 d'abril, anem camí ja de 7 mesos, tenia que estar ja solucionat. Entonces, el prec que fem és que, per favor, d'una manera urgent, se solucione aquest problema, perquè són 2-3 socavons que ja tenen un tamany considerable. En acabant, volíem fer també un prec sobre la situació del Parc Fontcabilda. Sabem que és un parc que està pensat de millorar-se. En el pleno passat vostè ens va dir que vostès ja havien pensat allò dels parcs quan nosaltres presentarem la moció de millora. Però, clar, li recorde que s'ha quedat fora, el de Baixaeta i també el de 9 d'octubre. Entonces, li reclamem que, per favor, a banda de que s'accelere aquesta reforma del parc, que el manteniment siga un poc millor, perquè sí que és de veres que ens ha costat dos instàncies o 2 reclamacions que, per exemple, s'arregle una qüestió del columpi que n'hi ha més al fons, o que se netege, per exemple, les brosses que van creixent per ahir.